Bon dia. Aquesta exposició és una exposició una mica especial perquè és que és tota feta amb obres sobre paper i hi ha dos nivells que semblen contradictoris però per mi són fonamentals. És les aquarel·les del natural, la feina feta a l'estudi, amb una sola sessió, perquè hi ha una pregunta que inquieta molt a la gent, de dir, com és que un quadre es dona per acabat? I aquí, aquestes aquarel·les es donen per acabades quan marxa el model. Una sessió, normalment, són 2 hores i mitja, 3 hores, que és la sessió que jo personalment em fatigo, i la model també, o el model. Aleshores hi ha tot el muntatge aquest, no diria que surrealista, sinó surreal, que és la feina que jo faig, sobretot amb dibuixos a ploma, els caps de setmana, a la intimitat del meu dormitori, on tinc una taula de dibuix. Aquí em deixo portar per un tema, temes literaris, temes d'altres artistes, i tot un món que possiblement algun dia algun psicòleg el traurà l'entrellat. La veritat és que a mi tampoc m'interessa treure massa l'entrellat d'aquestes coses. Simplement són capricis, que serien tots aquests dibuixos a ploma, que n'hi ha 12, una dotzena, que per mi també és important el número. No són 10, no són 13, són 12. Són dibuixos a ploma fets d'una sola tacada i seleccionats, perquè esclar, no tots surten bé i és una selecció dels molts dibuixos que jo faig a la intimitat de casa. Espero que això sigui una mica potser sorpresiu, aquest tipus d'exposició, que és molt directa i feta expressament per aquí, per Centelles.